Aigües de Vic és una empresa experta en el cicle urbà de l'aigua, que gestiona la ciutat de Vic i altres municipis de la Catalunya central. Des del 2016 teníem clar que necessitàvem fer un salt tecnològic per tal de donar un millor servei i ser més eficients. Per poder fer aquest salt tecnològic ens vam rodejar dels millors, entre els quals destaquem el paper que hi va tenir Eurecat. Des de l'inici, amb l'equip de consultoria d'Eurecat, vam definir el full de ruta, el roadmap de digitalització de l'empresa Aigües de Vic. Més endavant vam entrar amb les dades, amb el magatzem de dades i la seva posterior explotació a través d'eines de Business Intelligence. I finalment vam realitzar una auditoria de ciberseguretat que ens va permetre analitzar la seguretat de les nostres dades i a poder aplicar accions de millora. Aquest salt tecnològic iniciat el 2016 ens ha permès aconseguir fites importants, com per exemple la reducció del consum elèctric en un 13%, però també la millora en el rendiment tècnic hidràulic de la xarxa, en què hem incrementat en més d'un 20%. També ens ha permès donar unes millors eines als nostres abonats, com són, per exemple, l'oficina virtual o les alertes personalitzades. A l'any 2022, des d'Aigües de Vic, vam constituir l'empresa Aventec. Aventec és l'empresa amb la qual ajudem a la resta de sector per poder transferir tota aquesta tecnologia i coneixement après aquests últims anys de la mà d'Eurecat per poder gestionar aquest recurs cada dia més escàs. La col·laboració amb Eurecat no acaba aquí. Un exemple és el projecte del control de decrement de clor mitjançant intel·ligència artificial a la xarxa hidràulica. Aquest projecte desenvolupat col·laborativament amb Eurecat ens permet implementar aquesta tecnologia a la plataforma A460 i poder-la oferir a la resta del sector. La col·laboració entre Aigües de Vic, Aventec i Eurecat és un exemple de cas d'èxit on s'uneix la gestió de l'explotació, el desenvolupament tecnològic i la implementació de l'R+D.